cocina con el lavavajillas. ¿Cómo funciona esto? Mezclar comida sucia con comida que se está cocinando, no sé. Seria sin incluir el jabón, claro. Doncs no, el sabó també va inclòs. Preparar el menjar al microones o al forn ja s'ha convertit en algo habitual. I cuinar el rentaplats. Pot semblar estrany, però aprofitar la calor que produeix durant el rentat té els seus avantatges. El sabor dels aliments queda millor, queda més concentrat, queda més bo, conserves millor les propietats organolèctriques dels aliments, cuines a baixa temperatura, llavors no ho desnaturalitzes tant. En Miquel Àngel prepara una amanida de verdures amb gambes i una mousse de poma. El tall dels aliments i el programa de rentat varia en funció de cada recepta. La tècnica, asseguren, és 100% higiènica. N'hi ha prou en posar els aliments en recipients hermètics. És important, però, que els pots que féssim servir tinguin la típica goma al voltant de la tapa i així tancaran hermèticament. Aquest llibre, Cuinar amb el rentaplats, ha popularitzat la tècnica. La seva autora, la italiana Lisa Casali, presenta més de 60 receptes per cuinar sense olors, sense haver d'estar pendent de la cocció i estalviant fins a un 50% d'aigua i energia.